I avui, 8è campionat de Scrabble valencià d'Elx, al Baix Vinalopó. 80 alumnes de primer i segon de l'ESO Aquesta final, a la Universitat Miguel Hernández. organitzat pel Tempir i Scrabble Escolar. Ingrid, 30 punts de tot el món. El que més m'agrada és que també hi visquis tu. Ni els estels ni els mites d'altres llocs on no hi és. El que més m'agrada és que també hi visquis tu. Ni els estels ni els mites d'altres llocs on no hi ets. He vist 3.000 horitzons, m'he vist la por dins del pit. He conegut el present, he conegut l'infinit. I ara que arribo per viure al planeta, torno a creure en el futur. Perquè d'entrada apuntava a decebre'm i de cop has aparegut. De tot el món, el que més m'agrada és que també hi visquis tu. Ni els estels ni els mites d'altres llocs on no hi és. El que més m'agrada és que també hi visquis tu. Felicitem a tots els participants, en especial els que han guanyat. I esperem veure's a Barcelona el dia 9 de maig. I si hem de tornar a començar, serà